84 projectes d'inversió estrangera materialitzats, un augment del 20% respecte a l'any 2017. Podem dir doncs, que és un projecte captat cada 4 dies, cada 4,3 dies. També un 34% d'augment del que és la inversió captada, amb 322 milions d'euros. I per mi la dada més important, la més rellevant, és la creació de llocs de treball amb aquests projectes de nova inversió gestionats a través d'Acció, que augmenta un 70%. Aquest és un percentatge molt i molt elevat, amb 5.455 llocs de treball. Que cal afegir els 1.269 llocs de treball que, si no hi hagués hagut algunes de les inversions, s'haguessin perdut. És a dir, o es deslocalitzarien les seus d'aquestes empreses o es tancarien. En aquest sentit, doncs, crec que és una xifra molt i molt rellevant, de la qual estem molt i molt contents.